Sabíeu que Artà compta amb un dels museus més antics de Mallorca? Avui, un equip de la Guaita ha volgut conèixer què és el que hi poden trobar en aquest espai on conviuen restes del passat amb col·leccions d'història natural. El Museu d'Artà se va crear en el 1927 per iniciativa de Llorenç Lliteres i un grup d'artanencs que s'engrescaren en aquest projecte. Des del principi el museu compta en 3 seccions. Hi ha la secció d'arqueologia, que és on ens trobam ara mateix. La secció d'arqueologia el que fa és recollir totes les peces que provenen de les excavacions arqueològiques que ells mateixos finançaven. Són peces procedents d'excavacions fetes a les Païsses, aquí a Artà, o Son Favà, Capdepera, també a Son Maria, Santa Margalida. També comptam amb una secció d'etnologia i una tercera d'història natural. Una sala més avall hi trobem la secció d'història natural. Gràcies a l'aportació d'un artanenc, el museu compta amb diverses col·leccions molt completes. Aquesta secció alberga una sèrie de col·leccions que va fer en el seu moment don Llorenç García Font, que era l'apotecari Puigdemunt, l'apotecari d'aquí d'Artà, que va dedicar molt d'anys a l'estudi de la natura a la contrada d'aquí d'Artà i de Capdepera. Va formar aquesta col·lecció que teniu aquí, que està formada per 257 ocells de 118 espècies diferents. També hi ha col·leccions de fòssils, de mamífers, de mol·luscs, i és una col·lecció bastant completa que es dona una fotografia de lo que era la natura a principis de segle. Don Llorenç va destacar com a botànic. La seva principal obra és un herbari de més de 5.000 plecs custodiat actualment per la Societat d'Història Natural de les Balears. Aquí en el Museu d'Artà tenim altres col·leccions igualment importants, com els d'ocells que heu vist abans, i després tenim en aquests armaris, que són els armaris de don Llorenç, una col·lecció d'insectes molt ben conservades. Ara us puc mostrar aquesta capsa, per exemple, de papeones. L'any 2005 el museu es constituí com a fundació. Un dels objectius principals és, entre d'altres, l'educació. Precisament avui, els alumnes de segon d'ESO de l'Escola Sant Salvador del poble es dirigeixen al museu per fer una activitat ben curiosa. Després de rebre algunes indicacions, és l'hora d'entrar. Damunt la taula els espera el material que hauran d'emprar. La Cati els explica què és el que faran en el taller. Pel que sembla, serà molt pràctic. Llavors, quan diguem una òliba, un mussol, els que teniu dibuixats a la unitat que teniu damunt la taula, se'n passa les preses que captura, que normalment són micromamífers, mamífers, ratolins, rates, se passa totes les preses senceres sense mastegar. Ossos, pèl, dents, tota una sèrie de coses que arriben a l'estómac, uns potents sucs gàstrics i també un fort estómac muscular, trituren la presa, la desfan, l'organisme assimila aquelles substàncies que pot aprofitar i en les coses que no pot aprofitar, els ossos, el pèl, les plomes d'un ocell, fa una bolla, d'acord? Una bolla, l'estómac, i l'ocell torna a treure per la boca una altra vegada, d'acord? Aquestes bolles són les que teniu damunt la taula. L'activitat s'anomena EGACA, egagròpiles. Però què és una egagròpila? Les egagròpiles són una espècie de bolles formades per restes de les preses, com els pèls i els ossos, que els rapinyaires no poden digerir i que regurgiten. La dissecció de les egagròpiles ens permet conèixer de què s'alimenten els rapinyaires com els mussols, les òlibes o els voltors. La identificació dels ossos també permeten obtenir informació sobre la presència de ratolins i altres petits mamífers a l'entorn on s'han trobat les restes. Comença el taller de dissecció d'egagròpiles.
Amb lupes, pinces, guants i raspalls, els alumnes han d'anar desfent tot el bolic. Han de tenir molta cura perquè els ossos són molt fràgils. Està molt bé venir al Museu d'Artà i vull donar les gràcies especialment a Catalina perquè ens donen l'oportunitat de venir a fer una classe pràctica tan necessària com és dins les classes de ciències naturals, perquè els alumnes mateixos i jo mateix estem cansats de molta teoria i l'oportunitat aquesta ens garanteix el fet que vegin que la naturalesa és alguna més que un llibre i està molt bé que puguem venir aquí i ojalà tinguem més oportunitats per fer activitat com aquesta. S'estimen més venir i és evident perquè aquí s'entretenen, veuen in situ que està format un ocell, en aquest cas, un ratolí, i crec que és la part més positiva de la ciència, cosa que dins l'escola moltes vegades no tenim l'oportunitat de poder dur a terme. Una mica corbades, veus? Vosaltres que penseu que és? La corbada aquesta. I ja podeu identificar l'espècie, ratus, és una rata negra. Així que ja sabeu que sàliva que Albert Puig ha menjat rata negra. I aquesta se pot incloure a la llista de preses, d'acord? M'han donat uns restes d'un ocell i hem trobat que hi havia escat d'aquesta rata i hem descobert que era una rata negra perquè les curvatures són les mateixes que aquí i hem descobert que era una rata negra i el seu nom científic és ratus. Després hem anat identificant cada osset per osset amb aquestes làmines i hem sabut quin os era cada un. L'activitat ha motivat la curiositat dels joves. Mostren molt d'interès en la classificació i identificació de les restes. Davant qualsevol dubte, Nakati els explica tot allò que van trobant. Si esteu segurs que no queda res, que no queda cap vèrtebra, ens lupa, podeu anar revisant a veure el que queda. D'acord? Finalment, després d'una hora de feina, només ens resta fer-nos les mans ben netes i tornar cap a l'escola. Hem acabat de llevar els ossos i els hem identificat i els hem aferrat a la làmina. I això és un crani d'ocell i dos de rata. I això són costelles, i això és un fèmur i ossos que no sé què són. I aquí ells han trobat més ossets i han trobat un crani de rata molt més gran i moltes costelles i més ossets i més dents. Sí, doncs mira, ens agrada molt perquè tot el que fèiem en els llibres durant potser un mes o això, ara aquí ho aprenem i perquè ho tocam tot en les mans i ho veiem tot perfectament i veiem tot el que se mengen els ocells aquests grossos i que en prenem molt. Sembla que els alumnes avui han après molt. Recorda, el Museu Regional d'Artà és un dels museus més antics de Mallorca. La fundació que gestiona el museu promou tallers escolars, conferències i visites. Una egagròpila és una bolla amb restes no digeribles de les preses que algunes rapinyaires regurgiten. El Museu d'Artà és obert al públic de dimarts a dissabte.